Gust, toquem-nos allí. Ara, va. Toca't allí. L'altre és, l'altre. Ara, toquem-nos allí. És necessari. Sí, ben torcat. Una cáscara llena de aceite. Media cáscara de anís. Y esta lleva 6 huevos y harina a la calmeta. Molt bé. Vale? Això. 1, 2, 3. Falta que engegar, que no estic. Falta que engegar, que no estic per aquí. L'oli plena. Agafa l'oli i el fica ahí dins, de mida. Metissa l'oli ahí dins. Fica un. Ara et donem l'altre. L'altre que mare? L'anís. L'anís, mitja. I ara d'això mig. Sí senyora. Mitja càscara d'anís. La meitat. Molt bé. I ara la farina. La farina. La calmeta. La que queda. La que Però queda. que veig la mà. Sí, ara Sí, però com que la mà limpia... Gràcies. Com a mi. Gràcies. Molt bé. Són límpies. Oi, ben llevats, que tenim que La que són millors de dotes. A veure, Que són la limpiesa principal. a veure si l'Arguinyano no té que condir que tots. Ara m'han tirat tots els ous. Què? Els ous, tots. Tots. Tots els ous, m'ho de tirar així dins. Tots sencers? Posa-la, va. No, obriu-los i tireu-me'ls. Pues tía, vostè també. Tía, vostè també que tira l'ous. Tía, vostè també agarra el ou. Claro, claro. Claro, tía, pues Ja, pues ja n'hi ha prou mans, perquè no, de fent festa. Tía, també farem. Tía, vostè, no passa res. És que els llevant. Jo ja he dit llevar-me les mans. L'important és que hi ha festa. Està llevat. Clar que sí, tia. Sí, no. Ahí les càscares. Ahí, les casques. No, tia, vostès. Hola. Ahí té un drap, sí. No, un petit cordó farem, Ara som allà. Ara la farina ja. No, ara a sombra té. Poden patentar, això no. Senteu-vos. Tradicional. Ara el té. Me'n recordo que quan va cantar missa el meu José, li vam fer, venia aquí a Meri, aquella, el forn, i Paquita, Aquí te'n van anar a la Mariforra, la ben junta. i Maria, aquella de Llevalls, com dient? Mari Cabreró, Mari Carles també. també. Aquelles eren les 4 pasteleres allí. I vam fer en un canyís, vam fer unes maletes d'orelletes, per ficar-les a les taules. Clar. Tan bonic ho vam fer, que les vam deixar del més amunt perquè estiguessin bé. I va passar el dia i vam quedar les orelletes d'os. Ni una, vam ficar. Ni una. Sí! Les orelletes on estan? I han volat. I les orelletes el més bonico. Sí. Però que de gust no. Lluís molt. I lluís molt, ui, les taules estan tan boniques. I tant. Però res més. A més, així se ficaven anís per damunt. I en anís per damunt l'anís se caia i no es quedava res. Sí. En realitat, el que fiquem mel. Sí, per damunt, per damunt. Per damunt, per damunt. Cada puesto Sí. Pues tirem la farina. a nosaltres el que fem Ella n'ha fet una és la bossa Maria allà. Piquera. És la Maria Piquera. Sí, sí, La sí. Piquera. La Piquera, la Mari Piquera. De la piquera, ai, de les orelles també van fer. De les orelles també, i a Comunyà també. Tot el poble, que no fa un centenari. Que Cristina sempre tenia... La Maria. Cristina Benarda, que sempre tenia gana de prendre, volia fer-ne, i el dia del Comunyà, avui està en farina, no li dic mai la vida. Mai. Xica, pues dona dime la vida més farina. Calla, més farina. No li va dir la vida mai. Ho ha fet tantes vegades. Que donar més ingredients. Llépols som tots. Jo la primera, no te creguis que jo me faig. Llépola com un dimoni. Quan jo hem engordat, té raó, engordat, però què? Totes les llepolerietes són tan apetitosetes que... Ho traduiràs, veritat? I
Ja, sí, també molt encara, estic que podem passar-la damunt, que no puc passar-la. Encara està molla. Si no hi ha prou farina, treuré més. Allà treu més farina. Calla, més que sí que en tindràs prou, això és perquè li falta el de la vora. Ui, però vaig fer, mira, però mireu, i s'agarra tot encara. De volum més, que faig de... Que sí que et queda. Pues ja no sé, que vas espessint-se ara. N'hi ha més, ja n'hi ha més. No, doncs n'hi ha poca, que hi ha més que n'hi ha més. ¿Cuántas vegadas Pues sí. más Per nosaltres? Sí. Llavors partirem. Comentaves que hi eren els autovells que van al forn a portar no cap, així no? Anàvem al forn, a fenya. Això hem de treure, sí. Com de treure? Això... Molinero no ho ha anat mai, Ja Molinero. no se fa. Això nosaltres ho hem conegut. Sí, jo també. Però ja està. Mira, ell Ja vam dir. Que us he caigut així, al carrer. Que ja tenia també. Ara, Prolongat, acapada. no pot amb una tasseta d'oli perquè va tenir que estar en el nou. Però, l'últim, ja. Ara han fet duia. Com ahir va ser festa també? O igual esta la paga el pagat. Estarà de la línia, sembla que fora. I han anat allí tots, saps? Fili, tu no estaves quan van fer el programa aquella de televisió? Sí. El pentagrama? Sí que estaves? Quan van gravar a la banda de música, que van fer aquell Tantana... Escala amunt, escala avall. S'enterra, ja. Costa més De passar la preparació que ha de fer la... Vaja. Ala, jo que te veure-la. Si passa alguna cosa, és així, baix. Són les xicotetes. Jo mateix hem de passar el baix. Està baix? I jo per baix... M'hem fet molt malament escoltar. I ara, pues, em conservo el baix. Vamos por las últimas. Ja, per l'última. Ui, que bien. Una cosa tornada de fer-les, no? Què mos l'ha posat, Nelo? No, ara no ho he posat. Pues... A veure, jo he arribat així a la mitja, però puntual, i són les 5 menys 10, eh? Ui, O sigui que... que no queres. Bastar-ho i tot. Sí. No l'he tot fet. I els bastats. Quan arribi ja parat, Som treballadores. Molt treballadors, moltíssim, madre meva. Uf. O no són malinxes. No tenim pere. O no són malinxes. Estan mentre malinxos, també. Ah, jo ho crec, sí, jo ho crec. El pare. Un pare i ma mare, com els germans, que Sí. ben bons que eren, eh? Antes hi I havia la Teresa, si veníem a casa de gaire, mare... Antes hi havia famílies perquè se visitaven. Ara, Claro. com està el caixó, ara està tot gelat el caixó. Sí, és veritat. Ja està tot així, és acabat. Ai, mare. Antes hi havia família, ara no hi ha. Altra vegada que me dic Pastola. Recordes, Maria? Veges. Una retia anava a veure tots els amics. Veges si No té ni companyia. Sí, clar. La gent anava a velar a casa uns d'altres. I era molt bonico també. Ara no. Ara no res, era el tele. no va mudar. Jo anava en Jersey i t'hi vaig allà. L'última. I m'ha llevat el que m'he quedat. Ja no, ja m'ha acabat. M'ha agarrat la jaqueta. Per això, per un caloret, per la clau, la porta per jaquet, però era un costat de la Fin. Fin. Ja m'ha acabat. Ja que va acabar. Ja, va. Vinga, sí. Ahí, Caldeta. sí. Ja se m'ha sigut. Espera, espera un temps. La pasta que està senyora. Sí. Ai, està molt dreta. N'ha fet una muntona de vegades. Ai, mira. Ha de ser, després la partida de tantes vegades que ho heu fet. Fa una setmana, no? Fa una setmana que... Ai, jo
se acabó la munición. Apaguem el foc, ens llavem les mans. Pilar, trau-me això de les canyes. Entens el que t'he dit? Els nostres pares me deien, filla, Mare... s'havien mort. Ui, la mare és de 79 i el pare 81. Jo tinc 89, mira si es vaig davant ja. Ja ta mare, quants anys tenia quan no moria? 79. Esta negra. El meu o mai? Isa, ala, ven a Sense sucre. ¿Qué va? pues El mío con sucre. ya está. Juan, en un plato de medio en un plato. En un plato, sí, no. Nelo, a toca tu. Nelo, tú, quina, de vecina. Nelo, Fica-la ahí, a poc de sucre. Ey, está muy bueno, ¿eh?